el guardián de las palabras, protector de los libros i guardián de la palabra escrita. I sí, simplement escric pel gust de sentir l'expansió de tots els nostres iris, dels teus ulls que em reflexen, que ens reflexen, que ens generen i gaudeixen del plaer del sentit de l'existència. Que bonic el què, quin sentit per què revisc, per què hi ha rics que pensen que són pobres i pobres que pensen que viuen al cim. Perquè hi ha un crit que m'atrau amb ganes i hi ha un altre que apareix des del buit i el sento dins. Aquest dins i aquest deliri van junts a un compact disc. Aquest missil contradictori fa que escrigui fins morir. La filla ens mostra el camí, ens atrau a un destí. Cada segon és infinit. Per què sentim pànic si tots formem part d'un somni col·lectiu? Per què patim? Perquè sento com si ja hagués estat aquí. En quin món visc? El filtre acaba menjant l'energia del nostre esperit. Ens abracem i acariciem, ens controlem i agafem. Quins vincles generem, com ho formem, signifiquem. Em sento dens i tens, buit ple, depèn, vaig fent. Em sento dens i tens, buit ple, depèn, vaig fent. Anem fent. Em sento dens i tens, buit ple, depèn, vaig fent. Vaig fent. Tot és una balança la qual no es controla. Tot ets tu i jo, la música, el món, les direccions, les intencions, les fusions formant-se, interactuant amb el caos i el cosmos. La imaginació futura ens il·lumina. La vida és increïble, màgica i sembla que invencible. Ja que som guspires, no xifres ni files índies, estrelles vives que giren i vibren en cicles que es necessiten. Què fem en aquest tren? De veritat és tan important el tiquet per cada bé i ser un bé més per estar bé. No dic que no s'hagi de fer res, però entenent que el tren són les accions que maten per diners. Jo crec que el bé va molt més enllà d'aquesta merda que anem sent. A la humanitat li queden 3 dies o ens organitzem cadascú amb un mateix i des d'allà canviar la nostra manera de ser o la pròpia ona del temps acabarà amb el que estem fent. No crec que aconseguim colonitzar un altre ment, un altre planeta dins d'aquesta fantàstica corrent. A veure què fem, de moment vaig fent, anem fent. De moment vaig fent, va fent, però vaig fent. A veure què fem, de moment vaig fent i va fent, depèn, però vaig fent. Anem fent, anem fent, anem fent. Sempre intento canalitzar el moment i quan ho penso mai res em surt bé. Sempre pensant, parlant si està bé o malament, si és millor o pitjor, jerarquitzem, jutgem sense parar tot el món per deixar-lo en un racó i no sentir-nos fora de lloc. Això és por, acabo boig o començo intel·ligent. Els papers són programats, existents o succeeixen a la nostra ment. On cony estem? Això és una broma o un cervell o és una pell de xarxes simbòliques possibles per sentir pausible. És tot dependrà del depèn. El pèndol en una pendent vermell. Acabo somrient, intento gaudir fins fer-me vell, el temps sentir-lo ple dins meu i cagar-me en totes les lleis i gàbies generades per un muntatge que no es creu ni Déu. Llibertat, amor, respecte i autonomia en el que es fa i en el que es creu.